gràcies per la vostra assistència al tret de sortida d'aquesta Festa Major de Bellaterra 2013, la meva estimada Festa Major de Bellaterra. Molta gent fa uns anys em coneixia també com el marit del farmacèutic. Últimament, però era això. Qui és, tio? Aquest gordo amb tratxa, qui és? Molts de vostès diran, no estava mort. Ai, si estava mort, jo el vaig veure a la tele. I els crios diran, ostres, per fi hem vist Alex Rec, i viu. Per això... Baby G. Bellaterra.
cremallera llarga o cremallera curta. Això depèn del xino on vas a comprar el monedero. Però això no toca, i quan tenim el cèntim d'euro aixequem el peu, el tirem a terra i diem carai, per un cèntim no, però per dos potser que ens ajupi. Totes aquestes coses que es fan, aquests sopars populars, avui he estimat el sopar de la penya, hem tingut algun problema amb el vídeo, ai que no es veu, però avui tothom anava atabalat, avui tothom, perdoneu, deixeu-me fer net, Macarena, Ens van educar, anàvem, sortint de l'escola, anàvem a berenar allà. Veu a la Pilar. A la Pilar, que era una persona alegre, era una persona que també va fer un pregó divertit, simpàtic d'una festa major.